Bon dia, som les tres classes de tercera primària de l'Escola Ferran Sunyer i us volem explicar una investigació que hem fet a partir d'una pregunta i la nostra opinió. A l'escola ens van proposar participar en el quart congrés de la ciència que tractava el tema de l'aigua. Per començar, ens van fer una pregunta. Tindrem aigua per sempre? Per poder fer una recerca i arribar a trobar una resposta, les mestres ens van explicar que treballaríem les matèries de llengua i coneixement del medi natural i social de manera conjunta. A llengua vam treballar notícies, poemes, contes, ordenació de frases. Vam crear un diccionari a partir del vocabulari que anava apareixent en el nostre estudi del tema. A coneixement del medi vam plantejar hipòtesis, vam fer recerca d'informació, realitzar experiments sobre la dissolució i contaminació de l'aigua i vam treure conclusions. Vam analitzar una notícia que tractava del gas d'aigua que feien els turistes, que és 4 vegades major que el dels locals, la qual cosa pot provocar greus conseqüències a la població. Vam fer servir tauletes, la pissarra digital i ordinadors. Vam fer una investigació tot cercant informació a la xarxa i en diferents llibres. També vam fer experiments. Per tal de saber més sobre el tema, a la classe vam fer un recons. Diccionari de vocabulari sobre l'aigua, com per exemple, aqüífer, depuradora, desaladora, clavegueram, potabilitzadora, jocs a la pissarra digital, sopes de lletres, laberints, endivinalles, jocs de memòria, cartells per conscienciar la gent sobre la importància de no malgastar aigua, amb la maqueta de la molècula H2O, un collage per representar el cicle urbà de l'aigua amb diferents materials. Ara us explicarem totes les activitats que hem fet al llarg de la nostra investigació. Per començar, vam treballar el cicle natural de l'aigua i vam aprendre que les parts que té són la evaporació, la condensació, la precipitació i el transport. També vam fer un experiment com el que veieu aquí a la imatge i ens va servir per veure amb els nostres propis ulls com funciona el cicle natural de l'aigua. També vam entendre que la quantitat d'aigua que tenim a la Terra és sempre la mateixa i que el cicle natural de l'aigua no té principi ni final. També van venir dues científiques a ajudar-nos a fer un mural per veure com viatja l'aigua pel planeta. També vam entendre que nosaltres no podem fabricar l'aigua, ja que és un procés natural. I podem beure tota l'aigua dolça que hi ha? Doncs no. Vam investigar quina és l'aigua que surt per les nostres aixetes i això ens va portar a estudiar el cicle urbà de l'aigua, que és diferent al cicle urbà perquè està construït per les persones. Les parts més importants són la potabilitzadora, que elimina les substàncies que són dolentes per a la salut, i la depuradora, que neteja l'aigua que se'n va per la xarxa clavegueram de les nostres cases. I per què no és bona aquesta aigua per a beure? Per respondre a aquesta pregunta, vam estudiar la contaminació. I ens vam preguntar, l'aigua ho dissol tot? Com podem saber si l'aigua està contaminada? El primer que vam fer van ser experiments. Vam barrejar l'aigua amb diferents substàncies. Oli, vinagre, sal, pintura, sabó, xocolata, camamilla i altres. Vam observar què passava, si es dissolien o no. Vam observar durant diversos dies i finalment vam concloure. L'aigua no ho dissol tot. Mentre observàvem, vam dibuixar els diferents passos que s'anaven fent i els canvis que es produïen. Segons la quantitat d'aigua que hi ha, és a dir, poca o molta, pot dissoldre més o menys quantitat de la substància que hi posem. Algunes substàncies només es dissolien parcialment, com la xocolata. Altres substàncies que al principi no es dissolien s'acabaven dissolent, com la sal i sucre, i altres es dipositaven al fons, com la camamilla. L'oli no es dissol. Buscant informació vam descobrir que l'aigua també es contamina a partir de les deixalles que s'acumulen al mar i dels desperdicis de la indústria dels vaixells. En un dels tallers ens van ensenyar com saber si l'aigua estava contaminada o no. Ens van donar un líquid que era un indicador.
Si l'aigua canviava de color, volia dir que estava contaminada. Però de què està formada l'aigua? Van veure que l'aigua està formada per molècules d'oxigen que tenen dos àtoms d'hidrogen i un d'oxigen. I segons si estan en estat líquid, sòlid o gasós, estan més a prop o més lluny entre elles. Quan les molècules estan en estat líquid, estan una mica separades i al mig es poden ficar molècules d'altres substàncies que són les que contaminen l'aigua. I parlant de la contaminació, ens vam preguntar si tothom tenia tota l'aigua que necessitava. Per això vam estudiar els climes, que principalment n'hi ha tres, el càlid, el temperat i el fred. I ens vam adonar que en el clima càlid és on hi ha més precipitacions. Gràcies al compte de l'Eulèria ens vam adonar, vam entendre que hi ha països que no tenen diners per a construir el cicle urbà de l'aigua. En conclusió, podem dir que hi ha aigua segons, potable segons, els recursos econòmics de cada país i el clima que ja hi predomina. Usos de l'aigua. Ens van preguntar en què utilitzem l'aigua. Per respondre a aquesta pregunta vam buscar informació i vam trobar una presentació que ens indicava que fem servir l'aigua per beure, per netejar-nos, per netejar la roba, per netejar els carrers, per cuinar, per diversió, per refrescar-nos, per regalar a l'agricultura, per apagar incendis i fins i tot per fabricar objectes a la indústria. És a dir, fem servir l'aigua per moltes coses de la vida. Aleshores, ens va preguntar quina quantitat d'aigua gasta una persona. Per saber la quantitat d'aigua que gastem ho va calcular la petjada hídrica i vam trobar una presentació que ens indicava que fem servir l'aigua al dutxar-nos, rentar-nos les dents, els aliments, etc. Vam observar que gastem massa aigua i vam concloure que si volem tenir aigua per sempre cal que l'estalviem. Aquesta conclusió la vam comprovar en un taller que vam venir a fer-nos. Sabeu que portem un litre d'aigua a sobre? Aigua no dins del cos, sinó fora del cos, és a dir, la roba, el calçat, els mobles, els cotxes, etc. Per fer uns pantalons necessitem 700 litres d'aigua, per fer una samarreta necessitem 500 litres d'aigua i per fer un cotxe necessitem 30.000 litres d'aigua. És a dir, tota aquesta aigua acaba sent contaminada. Tota aquesta aigua haurà de ser tractada per les depuradores. Tota aquesta aigua no l'estalviem. En el Dia Mundial de l'Aigua ens vam preguntar què podem fer per estalviar aigua? Per això les tres classes de tercer vam fer presentacions sobre l'estalvi de l'aigua. Vam anar per totes les classes, des de P3 fins a 6è, per conscienciar els altres nens i nenes que gastem massa l'aigua i que cal cuidar-la i fer-ne un bon ús per tenir-la per sempre. Vam fer debats a cada classe i vam decidir que havíem de recordar unes poques idees molt importants per a tothom. L'aigua no la podem fabricar, tota la que tenim a sala en natura. Tots els éssers vius necessitem l'aigua per viure. Hem de fer un ús responsable de l'aigua. Cal no contaminar-la. A les sessions d'Aragons també vam fer uns cartells amb missatges sobre com podem estalviar aigua. Per exemple, tancar l'aixeta quan ens rentem les dents, la cara, les mans. Vigila que les aixetes no perdin aigua. A la dutxa, tancar l'aigua quan ens ensabonem. El vàter no és una paperera. Resposta. Després de fer totes aquestes activitats que us hem ensenyat, cadascú va escriure la resposta a la pregunta. Tindrem aigua per sempre? Però clar, aquesta pregunta no té una resposta única. Per una banda, alguns nens i nenes van dir que sí que tindrem aigua per sempre si canviem la nostra actitud i no la contaminem i només gastem la que realment necessitem. Ja que si fem això, el cicle natural de l'aigua podrà ampliar els rius i nosaltres podrem tindre aigua potable. Però per una altra banda, alguns nens i nenes van dir que no sempre tindrem aigua per sempre si la continuem contaminant i malgastant, perquè quan l'aigua està contaminada, encara que passi per la depuradora, no és bona per a beure. Per tant, vam arribar a la conclusió que només tindrem aigua per sempre si canviem la nostra actitud i l'estalviem i no la contaminem. I per acabar, una uca del que hem après us volem ensenyar.
Auca, tindrem aigua per sempre? I tot comença amb aigua fresca i també amb molta gresca. L'aigua és vida i el món l'admira. Té tres estats, sòlid, líquid i gas. H2O és la solució i varia la seva estructura segons la temperatura. El cicle natural hem estudiat i hem vist que no té principi ni final. L'aigua per moltes coses la usem, però també la malgastem. L'aigua és un dissolvent perquè hi ha substàncies que es barregen bé. La depuradora és com una rentadora. La gent està tranquil·litzada perquè l'aigua és potabilitzada. A l'Àfrica està contaminada i a la gent no li agrada. Els climes han canviat perquè hem contaminat. Ens van preguntar, hi haurà aigua per l'eternitat? Si no la cuidem, ja no en tindrem. Tanca l'aixeta, siguis llest, no malgastis més.